Doncs aquí el tenim, Jean León Vinya Llegir 2016, vi de finca, el màxim reconeixement que pot tenir un vi català. El seu creador, Jean León, el nom real era Ceferino Carreón, que va ser un càntabre que va emigrar als Estats Units i que va arribar a tenir un restaurant a Beverly Hills en societat amb en James Dean. I ell va voler elaborar un dels millors vins del món. I va anar al Penedès, al Torrelavit, on va comprar 150 hectàrees i va crear els vins Jean León. És el primer chardonnay que es va elaborar a l'estat espanyol. És fermentat en bota i, per sort, la fusta gairebé no li estaca i el que en trobem són aromes cítriques, de llimona madura, de fruita blanca, d'albercoc, potència i alhora nervi. Ideal per prendre plats de peix amb salsa. Salut!